Hola xics i xiques de tercer, espero que estigueu molt bé i aquest vídeo és un vídeo de presentació en el que vos explique que vaig a continuar amb la tertúlia literària de Gulliver, però com no puc estar al col·le perquè estic confinada, doncs vaig a gravar-me llegint cada capítol d'aquest llibre tan xulo i aleshores vaig a pujar a YouTube, a la plataforma de YouTube, cada capítol. D'acord? Perquè jo sé que hi ha alguns xiquets que ja han llegit en mi el capítol 1 i el capítol 2. Aleshores, vaig a gravar tots per si hi ha algun xiquet que no ha pogut llegir cap i cadascú ha de saber per on anem. D'acord? Si no, li podeu preguntar al mestre o a la mestra. I aleshores, una vegada tinguem clar, doncs jo ja he llegit de l'Alicia el capítol 1 i 2, doncs me vaig directament al 3. O jo no he llegit res, doncs comença pel capítol 1. És molt important llegir tots o escoltar, en aquest cas, tots els capítols, perquè si no, no s'enterarem en la tertúlia literària, d'acord? Que és una activitat que ja sabeu que feu amb el mestre o la mestra en classe. Si teniu dubtes en el tema del vocabulari en valencià, podeu fer dues coses, o bé buscar a un diccionari o a l'internet les paraules, o bé podeu preguntar-li al tutor o tutora, que segur que vos ajudarà sense problema, ¿vale? O aprofitar la tertúlia literària per a preguntar per aquest vocabulari. Podeu anotar-lo, els que no tingueu llibre, podeu anotar-lo en un full o en la llibreta, i els que tingueu llibre podeu fer un cercle a la paraula que no teniu clara, d'acord? I de la mateixa manera, si alguna idea vos sembla interessant, si no teniu llibre la podeu anotar en una frase, doncs a mi m'ha semblat interessant això i allò perquè tal i perquè Pasqual. Doncs està molt bé perquè podeu participar després en la tertúlia literària. I els que teniu llibre, doncs podeu subratllar allò que us sembla molt interessant. D'acord, no m'enrotlle més. Així de baix d'aquest vídeo de presentació vaig a ficar l'enllaç de cada capítol, ¿vale? Per a que pugueu anar directament al capítol que vos interessa. I res més, vos mane una salutació i espero que estigueu molt bé. Un beset.